baixant trobaràs un munt de gent. I arrenquem la nostra excursió a la masia de Carrencà de Martorelles. El nom de Carrencà ja apareix documentat a finals del segle XII en un pergamí del monestir de Montalegre. Al llarg del segle XVIII, el Mas Carrencà va esdevenir una de les explotacions vitivinícoles més importants de la comarca, tal com ho testimonia el seu celler. En aquest moment, l'any 1748, també es va construir la capella de Sant Domènec. Trobem una torre d'aigua i trobem, com no pot ser d'una altra manera, la casa dels masovers i la pròpia masia. Avui en dia és un dels centres neuràlgics de la nostra activitat cultural. Què? Estem preparats? Doncs som-hi! Martorelles té un munt de cases noucentistes. De fet, va ser una població que va treure un bon número d'estiuejants a la primera meitat del segle XX. Aquesta casa, Can Vinyals, és de la dècada de 1930 i continuem la nostra excursió cap a la zona més natural del nostre poble. I ara passem per la Font de Can Camp, que pertanyia a una antiga masia del nostre municipi. Hi trobem els safareigs, en molt bon estat de conservació. I ens endinsem en el camí de la Riera de Can Sunyer, que és el connector natural entre la serralada del litoral i els camins del Besòs. Hem estat caminant una molt bona estona i arribem a les vinyes de Martorelles. Aquí en tenim una mostra ben significativa de la D.O. Alella. De fet, al nostre poble s'hi produeixen caldos dels cellers Reventós o del celler Can Roda, i històricament també havíem tingut el celler a altra banda. No deixeu de tastar els vins de Martorelles, els vins D.O. Alella, i ara ja descansem.